Us pregunteu què és un mur d'inspiració, oi? El terme mur d'inspiració seria una traducció del que és un mot boar. I el mot boar potser us resulta familiar perquè l'heu vist a les pel·lícules policíaques. Aquí teniu un exemple de mot boar o mur d'inspiració. En realitat, aquest recurs prové del món del disseny. Un mur d'inspiració és una idea visual que s'utilitza en publicitat, interiorisme, disseny, disseny gràfic, moda, i que és de gran ajuda per visualitzar, reflexionar i inspirar-se al llarg de tot el procés de disseny. Com a mur ens referim a una superfície que pot ser un taulell, la pissarra, el terra, un paper, a on anirem emplaçant tots aquells materials que hem portat, com objectes, imatges, textos, notícies, colors, retalls, amb la intenció de generar idees mitjançant el pensament visual. En el cas d'un encàrrec de disseny, el mot board recull els aspectes més rellevants d'allò que se'ns demana, com per exemple les idees que ens poden inspirar, la informació que hem trobat, imatges sobre textures, sobre colors, sobre tipografies, fins i tot les idees que anem generant. Aquests murs d'inspiració poden ser físics o virtuals i també es poden realitzar de forma individual o col·lectiva. Aquests mood boards són alhora procés i resultat i permeten aflorar idees des de diferents punts de vista. Per què proposem començar aquest tipus d'activitats de creació artística amb un mur d'inspiració? Els murs d'inspiració tenen moltes virtuts que ara comentarem. Ens desperta la mirada perquè hem de caçar i recol·lectar material per construir-lo. Per tant, ens activa i ens predisposa a construir. La paraula i la imatge van de la mà i fonen significats. Els objectes i les imatges a vegades tenen càrregues simbòliques molt profundes i directes que faciliten la construcció de significat. Els murs d'inspiració permeten fer aflorar idees ancorades a partir d'imatges i objectes més enllà del que seria el llenguatge oral, les paraules. Per tant, incorporem un llenguatge diferent als nostres estils d'aprenentatge. Ens permet compartir de forma sincrònica i asincrònica, que durant el procés de creació estem tots junts, però a la vegada cadascú posa l'atenció en una part o en algun element. Aleshores, mentre l'estem construint, és un procés discontinu. Fas, te'l mires, el deixes reposar, el pots reprendre, refàs les parts que ja havies fet. Un mur d'inspiració es pot llegir de moltes formes diferents i això promou que ens puguem descobrir nosaltres i descobrim els altres també de formes diferents. En ser un procés de treball obert, és viu i promou el diàleg i la descoberta. És un aprenentatge de procés més que de resultat, perquè el resultat precisament és tot el procés que es genera, que és molt interessant de documentar amb fotografies. I abans de mostrar-vos un exemple pràctic de construcció del mur d'inspiració, us volem compartir un fragment del llibre Sapiens, el llarg camí dels hominis cap a la intel·ligència, de Josep Corbella i altres autors. Aquest apartat es titula La intel·ligència de les mans. Què hi tenen a veure les mans? Les mans són el que ens ha fet intel·ligents, són el que ens ha permès fabricar i utilitzar eines que han canviat la nostra relació amb el món, perquè les eines són una interfase entre l'home i el nostre entorn. I encara hi ha un altre fragment que diu: i probablement el fet d'utilitzar les mans ha creat una sèrie de connexions cerebrals que ens han estimulat un ús encara més intens de les mans, que al seu torn han creat noves connexions cerebrals. Entre l'ús de les mans i la intel·ligència hi ha un fenomen de retroalimentació. I com ens hi posem? Imaginem que anem a fer un mur físic i els nois i noies ja han portat els seus materials. Els hem endreçat per tipologia i ho tenim tot a punt. Per la nostra creació de la Convenció dels Drets dels Infants, escollim per treballar el dret a una vida digna i un entorn saludable, desglossat en els següents punts. Els infants tenen dret a la vida i a tenir un nom, una identitat i una nacionalitat. I els infants tenen dret a ser alimentats, rebre assistència mèdica, viure en un entorn saludable i disposar de tot allò que els asseguri una vida digna que garanteixi el seu desenvolupament físic, mental, espiritual i social. Els ODS que hi associem són el fi de la pobresa, fam zero i salut i benestar. A continuació preguntarem: qui vol començar? I anirem dipositant els materials per ordre al mur d'inspiració, explicant el que signifiquen, simbolitzen i el perquè de la tria. També els demanem les connexions que hi puguin veure. En tot moment aportarem punts de vista sense fer correccions
o validant o no validant les seves opinions al respecte. Aquest tipus de connexions poden ser causals, conseqüencials, d'igualtat, de resultat, d'obligatorietat, simbòliques, poètiques, etc. A cada edat ajustarem el nivell d'abstracció. Podem unir els materials a dipositats damunt del mur d'inspiració amb cordills, cintes, trossos de cartolina, elements que ens permetin connectar i escriure en papers les connexions que hi veiem i emplacem. El procés serà ric en descobertes i anirem modificant les connexions i els llocs dels materials mitjançant el diàleg. Endavant i bona feina.